aclaro d'entrada que no he llegit les constitucions catalanes, puc dir que m'he anat apropant a les constitucions catalanes. Aquí tinc la reproducció de les últimes, del 1705-6, i també les del 1702-3, quan Felipe V de Castilla jura les constitucions catalanes, passa a ser també Felip IV de Catalunya, i poc després, com que no compleix el seu jurament de respectar i complir les constitucions catalanes, el poble català el treu com a rei i reconeix l'arxiduc Carles, i l'arxiduc Carles passa a ser Carles III de Catalunya i aviat serà l'emperador Carles VI. També tinc la recopilació que es va fer, em sembla que és 1485, la tinc en facsímil. Hi ha una altra que tinc aquí, Constitucions, capítols i actes d'acord, que és una presentació de cara tant a les del 1701-2 com al 1705-6. Saber que nosaltres som els inventors de les constitucions, que del mot català constitucions ve en anglès, en francès, en italià, en portuguès, en romanès i suposo que en més llengües, doncs saber això jo crec que ens donaria força quan la nostra autoestima està sota mínims. Sí, la paraula constitució en altres llengües és un catalanisme. Sí, en alemany no, però amb aquestes que he dit sí. La Constitució castellana és il·legal, perquè en territori català qualsevol llei castellana des de 1614 és il·legal, perquè a Catalunya només és legal aquelles lleis que han estat paccionades a les Corts. Segon, és il·legal també perquè ve després d'una dictadura, és il·legal també perquè s'imposa amb l'exèrcit al costat imposant condicions i qualsevol contracte signat amb condicions de pressió, etc., és il·legal. És la llei del conqueridor, de l'invasor, de l'espoliador i del genocida. Les constitucions catalanes de 1705 proscribeixen els Borbons com a rei de Catalunya eternament. Sí, les constitucions dels Estats Units d'Amèrica segurament s'inspiren en les catalanes, perquè eren les úniques que hi havia. I els catalans van jugar un paper importantíssim en la independència dels Estats Units. Quan passa la Navy per Menorca, baixen un monument que hi ha d'un dels primers, si no el primer, vicealmirant de la Navy, perquè era un mallorquí. La bandera dels Estats Units segurament s'inspira en la catalana, perquè no hi ha cap regne europeu que tingui barres del mateix color sobre fons del mateix color. I s'han trobat banderes estatunidenques amb fons groc. Aquí hi ha un punt molt important que m'estava oblidant. Aquestes constitucions catalanes són vigents, i això és important. Clar, és que és el punt cabdal. A mi m'han ensenyat, i em temo que s'ensenya a les facultats d'història, etc., que el Decreto Nueva Planta del 1716 deroga les constitucions catalanes. No. Però això vol dir que els professors universitaris de dret, etc., catalans actuals, com que estan formats per Madrid, conscientment o no, enganyen els seus alumnes. Felipe V de Castilla ho tenia tan clar que no pretén derogar les constitucions catalanes. Tenia molt clara la diferència que s'ha perdut entre furs i constitucions. Deroga els furs aragonesos, deroga els furs valencians, però no deroga ni ho pretén les constitucions. El que en el decret de nova planta fa tota una sèrie de punts instaurant una sèrie de funcionaments administratius, etc. I després, en el punt número 56, diu, en castellà, esclar, en tot el que no estiguin els capítols precedents d'aquest decret, s'observen les constitucions que abans hi havia a Catalunya, entenent-se que són de nou establertes per aquest decret i que tenen la mateixa força i vigor que l'individual manat per ell, pel decret. És més, ell no pretén derogar. Per tant, ens estan enganyant conscientment o no, per això dic, tota llei aplicada en territori català des de 1614 hem d'afirmar nosaltres que és il·legal i, per tant, ens neguem a complir-la. Ciudadanos españoles todos libres iguales, collons, si som diferents, com podem ser todos libres iguales? Per fer-nos iguals, no podem ser lliures. I per això dic que el genocidi va en aquesta línia, a part de matances que hi ha hagut enormes. Llavors, resulta que, suposant que el Decreto de Nova Planta sí hagués derogat les constitucions del 1702 actualitzades al 6, resulta que al seu torn el Decreto de Nova Planta va ser derogat pel propi Felipe V de Castilla. En el llibre Los fueros de Catalunya, de Coroleu i Pella, explica que va ser derogat el Decreto de Nova Planta 2 cops per Felipe V de Castilla. La primera al signar el 16 de gener de 1620, precisament els 4 anys exactes de la implantació del Decreto de Nova Planta, el tractat subscrit per Àustria, França, Gran Bretanya i Holanda el 2 d'agost de 1718. I per segon cop a l'aprovar el 26 de maig de 1725 la pau definitiva de Cambrai.
per la que la Casa d'Àustria renunciava definitivament a les seves pretensions a la corona de la monarquia hispànica. I encara va haver-hi un ministre que també, en nom seu, va signar encara una tercera derogació. Situació interessant, amb aquest dinar tertúlia que abans he mencionat, invitat jutge Santi Vidal. Assistir al dinar et permetia fer una pregunta. Érem 40 persones així. Arriba a mi i dic, jutge Vidal, no sé si vostè coneix Francisco Elías de Tejada. Va dir que sí, amb el cap. Llavors dic, doncs jo, amb el que gràcies a ell he anat després aprenent de dret català, entenc, m'atreveixo a dir, que aquesta Constitució catalana que vostè i els seus col·laboradors han fet i que se'ls ha de defensar incondicionalment de les repressions de Madrid, és dret castellà escrit en català. Fa un salt, es queda callat, 3, 4, 5, 6, 7, un silenci, 40 persones allà, tothom mirant-lo. Diu, no, si hi ha les constitucions, dic, sí, jo he imprès el que vostès han pujat, hi ha la portada, no hi ha el contingut de les constitucions catalanes. Un altre silenci. Ja li contestaré. A l'acabar vaig anar a convidar d'ell, li vaig passar els quaderns que tenia en aquell moment, la meitat del d'ara, i em va dir, jo li contestaré, i quan dic que contesto. Doncs això hauria ser l'agost del 15 i encara no he trobat temps per contestar. Vinga, fantàstic. Nosaltres hem de recuperar, i així com les constitucions dels Estats Units, inspirades probablement en les nostres, s'han actualitzat, no sé si són 16 esmenes o s'han anat actualitzant, nosaltres les assumim i les actualitzem, les fem vigents. Visca Catalunya de nou lliure.